Estàs escoltant una entrevista de Sección Oficial i Cineastes Cinèfils, en col·laboració amb el Cinema Girona. Amb Ignasi Rivero. Germanet, bon Nadal. I això vol dir... Si et vols casar amb mi. Pugem al Balandrau, potser després també ens veiem. Qui perd es menja les nits quan els nens plorin durant un mes. Corre, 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 corre! Fernando Trullols, director de Balandrau ben salvatge. La pel·lícula s'estrena avui, 20 de febrer als cinemes. Com estàs vivint el dia d'avui i què se sent ara que la pel·lícula ja és al públic? Molta alegria. Tinguem en compte que portem molts anys, moltes persones fent aquesta pel·lícula, ha costat molt, una pel·lícula molt complicada de fer, amb una gran responsabilitat per la història que expliquem sobre aquestes famílies, aquesta gent preciosa que va pujar a la muntanya. I és com la darrera petjada, no?, que fem, fins a arribar al nostre particular cim, no?, del que ha estat fer aquesta pel·lícula. I avui estem molt contents de poder-la entregar al món. És la pel·lícula, com hem dit, s'estrena avui, 20 de febrer. Narra la història d'un grup d'excursionistes que fent el Balandrau van trobar-se amb un tord i va ser un cas molt mediàtic. De fet, no sé si tu recordes haver-lo vist a les notícies o quin va ser la teva primera aproximació a la història real que narres a la pel·lícula. Jo tenia un cert record, tinc edat per recordar-me'n d'aquell moment i tinc un cert record de com era cap d'any també, i hi ha moltes coses, igual aquests dies no miraves tant les notícies. Jo també soc un noi de l'esquerra de l'Eixample, no tinc tanta relació amb la muntanya, ara en tinc molta. I llavors la primera vegada que jo vaig començar a esbrinar què podia aportar jo a aquesta història va ser per l'encàrrec que em van fer el Tono Folguera i el Guille Cascante, productors que també havien estat darrere d'un documental que s'havia fet anys enrere, un documental molt conegut aquí a Catalunya que explicava tota aquesta història. Ells em deien que hi havia alguna coseta més que es podia explorar, alguna cosa que no s'havia acabat d'explicar, i llavors vam estar un parell d'anys ben bons fent moltes entrevistes amb tota la gent que hem pogut trobar en relació amb els fets del Balandrau i per acabar això, entenent que això havia de ser un gran acte d'amor, un homenatge a tota aquella gent que va pujar a la muntanya aquell dia, també a tota la gent que va anar a cercar-los amb aquest mèrit, amb aquesta valentia, amb aquesta generositat, perquè és el que volen també les famílies, no? Viuen el dolor de la manera que el visquin. Hi ha sempre la sensació de que aquella mort no sigui el que es recordi d'aquesta gent, no? I en aquest cas, el que he volgut fer és aportar el nostre granet de sorra que la llum d'aquesta gent sigui que es recordi d'ells, no el moment fatídic. I quan vas pensar que aquesta història s'havia de portar a la gran pantalla? Doncs m'ho vaig de pensar molt perquè era una gran responsabilitat, sobretot a nivell humà i també a nivell tècnic, evidentment. Això era un repte perquè no teníem referents visuals sobre què és un tord, perquè el tord és un fenomen que es pot conèixer més o menys, aquest vent que aixeca la neu, però allò va ser el tord. És una de les pitjors tempestes temporals que hi ha hagut a la història del món. O sigui, no només a Catalunya, no? I va ser així, esbrinant a poc, que més enllà dels fets que s'havien d'explicar, era des d'on ho fèiem, i era com des de la gent, i homenatjant aquest sentit de comunitat i d'admiració. És gent que he conegut, és gent que he admirat, i després és gent que estimo. Tota aquesta gent que he pogut conèixer, són molts anys darrere d'aquesta història, i llavors m'ha agradat això, poder afegir ajuda al seu record, perquè penso realment que són gent memorable dintre de la seva normalitat, són gent normal i corrent, com diria la meva psicòloga, corrent en el millor sentit, gent que fluïa, gent que tenia desig de viure, gent connectada, gent amb un sentit molt profund de la natura. També això, que no se li agafés por a la muntanya, no? La muntanya és sobirana, té les seves regles. Ara moltes vegades, i la vida ens ho recorda molt, no? Hi ha una mena de soberbia, no?, sobre la natura. Sembla que nosaltres hi posem les normes i cada dia tenim molts exemples que ens demostren que no, actualment, per exemple, no? I el que queda és això, la vàlua, no?, del ser humà, de com s'ajuda, i és exemplar. El que va fer la resposta d'aquesta gent tota va ser en clau de l'amor. Dius que has estat en contacte amb testimonis que van viure la tragèdia. No sé si has tingut contacte amb alguns dels bombers o inclús amb les famílies de les víctimes. Sí, efectivament, amb molta gent. He pogut parlar amb membres de quasi totes les persones que estaven implicades, i ells parlen molt dels fets del Balandrau. Els bombers, de fet, em corregien, diuen que la paraula tragèdia no és la paraula correcta, emet un judici previ sobre el que es diu. Ells parlen molt dels fets del Balandrau o de l'accident del Balandrau. I
he pogut conèixer molta gent de les famílies, evidentment el Josep Maria, un dels testimonis que ens està acompanyant aquests dies, no? De forma tan desinteressada, perquè si té el motor de que es recordi els seus companys i els bombers. He conegut moltíssims dels que van ser en aquell moment. No vam poder conèixer el Cisco Carola, el cap dels bombers en aquell moment, i que és un personatge clau a la pel·lícula, que lamentablement havia mort poc abans de que jo comencés en aquesta història. L'he pogut conèixer a través dels seus testimonis, com a les víctimes, que havia de fi els he pogut conèixer a través de com parlen d'ells, la gent que els estima o la gent que els coneixia, i llavors ens hem fet la nostra idea de com eren, gent que admiro, i són la gent que jo anomeno que són la gent que ens mira des de la muntanya, no? I que ens mira amb tant d'amor, penso. Quina està sent la reacció del Josep Maria, del supervivent, i de la gent que va viure de primera mà doncs aquests fets, ara que estan veient la pel·lícula ja acabada i ja estrenada als cinemes? Nosaltres hem pogut fer i volíem fer uns passes previs a que la pel·lícula, com deia que avui, no? Que ja vola i ja pertany al món, no? El públic al final és la darrera peça per completar el nostre trencaclosques, diguem-ne. Doncs vam fer passes previs en totes les famílies que volíem veure. Hi ha gent que ens ha ajudat més, hi ha gent que no ha volgut estar involucrada, perquè dic, són fets, evidentment, i nosaltres ho hem fet tot des del respecte i des del compromís màxim. Ho vam veure amb el Josep Maria, i va ser bonic, en intimitat, poder acompanyar-lo i dir-li això. Jo la primera vegada que vaig conèixer li vaig dir, farem una pel·lícula, com ho veus, et veuràs encarnat per un actor, és l'Álvaro Cervantes, un dels meus millors amics, una persona que coneix des de fa 20 anys, l'adoro, no pot haver-hi millor persona per encarnar-te, però tindrà un efecte sobre tu, veure els teus companys també encarnats i en paraules i fets, no serà com un documental, diguem-ne, i no sé què et passarà, però estarem per tu, no? I així ho vam fer, i el Josep Maria, la primera reacció que va tenir quan va acabar la projecció es va girar cap a nosaltres, estava un projeccionista, estava jo també, evidentment, hi havia part de l'equip tècnic d'efectes especials, i els va dir, el tort va ser així. I això era el primer manament que havia complert, perquè ell ens deia, necessito que la gent entengui pel que van passar, què va succeir allà, que ho entengui, que ho puguin viure, i això ho hem fet. I després, més enllà de tot el que remou, tota aquella experiència, hi havia una alegria, posa la pell de gallina, de veritat, de veure'ls vius un altre cop. Va haver-hi famílies que van aplaudir quan van veure els familiars, no a la pel·lícula. Que a la pel·lícula ja van dir, no sé si podem aplaudir perquè no tenim forces, però quan van sortir els seus familiars, aquell aplaudiment no l'oblidarem mai, saps? I me n'alegro molt, i ara és gent amb la que estic en contacte i això, i també els volem acompanyar en aquest moment, no? Que segurament rebran comentaris i hi haurà gent que els recordarà coses, doncs estem amb ells també. Aquestes paraules del Josep Maria i aquests aplaudiments que ara em comentaves deu ser el més gran dels premis per tu i per tot l'equip. Sí, simplement el que hem posat és el nostre ofici, que gràcies a Déu és fer pel·lícules i al servei d'aquesta història, no? I que ells també, que no en coneixien, i van confiar, qui va confiar i va voler estar involucrat al projecte, entenent que això, jo soc pare, soc fill, soc amic, soc germà, he perdut 2 germans també a la meva vida, entenc la pèrdua, tots tenim un balandrau o uns quants, espero que tinguis pocs a la vida tu, però en venen i no els podem evitar. I la gran lliçó, una de les grans lliçons d'aquesta història, d'haver conegut aquesta gent, és que van estar fins al final donant-se la mà. És preciós i tant de bo això ens recordi que l'ésser humà és així de bonic, saps? I no és que siguin superherois, és que són herois, són gent normal i corrent. I ells també han fet un art del viure normal, perquè Josep Maria no s'ha convertit en un gurú, ni fa conferències, ni llibres, ni de supervivència o coses d'autoajuda. Ell té un viu a Mèxic amb la seva dona, amb 2 filles meravelloses, i la resta de la gent també, la resta de la gent que són el llegat d'aquesta família tenen la mateixa llum que tenien ells, no? I això és la gran lliçó, no? Què fem quan arriben balandraus així a la vida i aquesta gent només això, els hi surt amor. Parlem dels actors, tens l'Álvaro Cervantes, ara ens comentaves, tens també la Bruna Cusí com a 2 protagonistes. I el Marc Martínez, no ens deixem el Marc Martínez, que és l'altra pota. L'Alvarito seria com un germà petit i el Marc Martínez, que ara l'esmento, és com un germà gran. I jo tenia molt clar que m'havia d'anar en família a fer aquesta pel·lícula, en família poderosa i evidentment talentosa, en el sentit del compromís, per l'exigència que això portaria,
de gent que segurament faria volar la pel·lícula, de gent que m'ajudaria, i jo, per ajudar-los amb ells, hi havia una confiança creada, i pensava que tots els actors que feien aquests papers, encara que sortissin més o menys a la pel·lícula, havien de tenir una dignitat, havien de ser dignes d'encarnar gent que per moltes famílies són els seus protagonistes, i així ho hem tractat. Hem fet una feina brutal amb la Irene Roquer de càsting, amb el Gerard Oms, tot el tema de les impros que vam fer, amb l'Aire també, després fent els arcs dels personatges i assistint i preparant els personatges. I llavors, quasi tota la gent més o menys la coneixia en aquests anys que he pogut practicar aquest ofici. La Bruna va arribar nova, que és un procés així de gent que estava tal qual, i quan va arribar la Bruna ha fet una feina increïble. La Bruna porta la tesi del missatge de la pel·lícula, és la llum més gran de la pel·li. Estic molt content que la Bruna hagi fet aquest paper, aquesta Mònica. Ningú més podia haver-ho fet. I et dic, estem tots com molt orgullosos d'haver fet la pel·lícula. Jo molt, no? Quan tens gent que estimes, a més, doncs, l'orgull de veure davant de la càmera com es deixen la pell, com s'exposen, com es comprometen, com viuen el torb, com estudien, com cadascú parla amb les persones que poden parlar, no? de l'entorn del seu personatge, com estudien com és la hipotèrmia, les fases que tenen, si el tremolor és així en aquest moment, no l'altre. Hi ha un treball específic per fer aquesta feina immens, i tothom, això des del compromís de saber per qui fèiem la pel·lícula. No? I això és meravellós, ha estat una gran celebració de l'ofici també, i estem molt orgullosos, no? Ens miràvem ahir i dèiem, és que ho hem fet, saps? Ho hem fet, i això, ja et dic, és per estar orgullós. Aquest matí escoltava una entrevista que li feien a l'Álvaro Cervantes, on deia que li vas demanar que no fes ús d'un doble per algunes de les seqüències que potser a simple vista quan veiem la pel·lícula pot semblar que requereixen, no? d'un doble. M'agradaria que ens parlessis una mica de com va ser el rodatge a la muntanya i en les condicions que vau rodar. Sí, vull dir, sempre que quan fem pel·lícules, evidentment la seguretat és el primer, però jo he fet moltes, sobretot he dirigit moltes seqüències d'acció a moltíssimes pel·lícules abans de rodar en solitari i Balandrau, a part de sèries, etc. A mi m'agrada molt fer l'acció. M'agrada l'acció que té sentit, i també m'agrada molt que l'acció la facin els actors, sempre, i les actrius sempre que la puguin fer. Crec que al final són escenes on el públic ha de viatjar igualment amb ells, no? I té molt de valor que la puguin fer els actors, i que sobretot, a mi m'agrada molt quan fem la pel·lícula en qualsevol escena que no se'ns vegin les costures del que fem, saps? I per això ho fèiem, i per això li vaig demanar a l'Álvaro que fes coses tan complicades com el rescat, i pujar a l'helicòpter, i em deia, valdrà la pena? I dic, valdrà la pena, valdrà molt la pena. I perquè volíem una pel·lícula vivencial, això era el més important. I per això fer una pel·lícula vivencial i hem d'estar al costat dels personatges. Al cap i a la fi, quan arriba el torb, és com una pel·lícula bèl·lica, de sobte, no? Una pel·lícula costumista, quotidiana, feliç, no sé. De sobte esdevé una pel·lícula de terror dintre com si fos una batalla, no? I per això era tan important que els actors ho fessin, no? I només l'Àlvaro, tothom ho ha fet, i ha estat bestial. Clar, perquè tu has dirigit curtmetratges, de fet tens un Premi Goya per El barco pirata, has dirigit també sèries, però aquest és el teu salt al llargmetratge, és la teva primera pel·lícula que es veurà a les sales de cinema. Com ha estat fer aquest salt? Doncs crec que ha estat una immensa lliçó d'humilitat també, saps? Jo volia ser director de cine des que tenia 3 anys, i a vegades, bueno, a la vida tens moltes ganes d'aixecar la mà i que et miri, que la gent t'estimi, no? Aquesta història m'ha arribat, suposo, en un moment de la vida que m'havia d'arribar, pels grans misteris de la vida, en un moment això que porto molts anys fent pel·lícules, he pogut aprendre l'ofici, he estat tècnic molts anys, i això ha estat un bagatge increïble amb grandíssims directors, als quals els agraeixo a tots al final de la pel·lícula, i després he pogut ser persona molts anys, no hagués pogut fer aquesta pel·lícula fa molts anys. He tingut els meus balandraus durant aquest temps, i he tingut la disponibilitat de fer-ho, no? I per això sento que la pel·lícula m'ha trobat, i em sento molt orgullós d'haver estat això disponible per fer la pel·lícula, amb la qual cosa, clar, tothom diu, és la teva primera pel·lícula, i em miren i diuen, no, clar, n'he fet moltes, saps? I aquesta té això d'especial, que és la primera pel·lícula, igual, no sé, que puc fer amb tot el cor, i on ha estat màgica, diguem-ne, m'ha arribat a mi, vull dir, i és així. És la teva òpera prima. M'he estat fixant abans en les pel·lícules que aquest any estan nominades al Goya a la millor direcció novella. Per exemple, tenim Molt lluny del Gerard Oms, La fúria de la Gemma Blasco, tenim Sorda de la Eva Libertad.
Les tres són pel·lícules extraordinàries, però són pel·lícules molt més petites que Balandrau. Com ha estat, en una primera pel·lícula, enfrontar-te a una producció tan gran? Bueno, suposo que era el que requeria explicar aquesta història, no? I ja dic, com m'he enfrontat a tants rodatges i a tantes escenes grans d'acció, de fer pel·lícules de tot tipus, aquesta pel·lícula requeria això, no? Una producció gran, on poguéssim explicar bé això, si un dels manaments era explicar bé la tempesta, necessitàvem fer la tempesta, hem estat un parell d'anys ben bons dissenyant com havia de ser, fent visualitzacions d'un fenomen del que no tenim referents, perquè hi ha tempestes de sorra, tempestes de neu, però aquí no està nevant, és un vent, com recordem, això que aixeca la neu, un huracà, i no sé, no he sentit com cap pressió, era que necessitava la pel·lícula, no? Una pel·lícula, això, de fer indústria, m'he portat molts amics que he fet durant tots aquests anys, fins i tot hi havia, per exemple, el Pau Costa, que fa els efectes pràctics, va fer amb mi la meva primera pel·lícula, París Tombuctú, amb Luis García Berlanga, i érem dos nens, no? I llavors, no sé, l'alegria de sobte de... He pogut fer alguna cosa preciós, ètic, sobretot de l'ofici, de celebrar l'ofici. Darrere les càmeres ha estat una joia veure tothom tan implicat i tothom entenent la missió encomanada i sobretot agraïm molt el suport d'institucions i a tota la gent que ha confiat. I al final, cada pel·lícula requereix el que requereix, no? La pel·lícula dels Geraroms, que és com un altre germà per mi i que l'adoro, doncs ha fet màgia també amb el que té, no? Al cap i a fi, no sé, cada història requereix el que requereix i sempre falta temps, sempre falta diners, sempre falta tot, no? Però amor no pot faltar. Si parlem de la teva trajectòria, has estat ajudant de direcció de Luis García Berlanga, també de Juan Antonio Bayona, a Un monstruo viene a verme, de Marcel Barrena, a Mediterráneo, has treballat amb cineastes com en Cesc Gai, com la Isabel Coixet. Quina alineació, Amb els grans del cinema espanyol. Amb aquesta alineació guanyàvem la Champions, segur, Sí. Doncs quin orgull, quina sort he tingut. Creus que t'han ajudat totes aquestes experiències a l'hora de rodar Balandrau? Moltíssim. Sense tota aquesta experiència no hauria pogut fer Balandrau, sens dubte. Vull dir, són anys d'aprendre a través de l'ofici, a través de fer pel·lícules, a través d'entendre com podíem fer una pel·lícula d'aquesta magnitud tècnica i amb aquests grans reptes, no? Jo estic tan agraït, perquè a més ho hem passat molt bé. Fer pel·lícules és molt divertit, és extremadament exigent i si no tens una vocació darrere molt difícil de sostenir, però, no sé, la camaraderia, aquesta cosa com de caravana de circ que som a vegades, on és un ofici tan heterogeni on de sobte no tenim res a veure als apartaments, però quan tot de sobte va en una mateixa direcció, és una de les sensacions més increïbles que et pots imaginar, saps? I per això estic tan agraït, no? M'has esmentat noms que són amics, són part de la meva vida i mestres. Balandrau és una pel·lícula, sens dubte, per ser vista a les sales de cinema. De fet, només arribar aquí als cinemes t'has interessat per les condicions de projecció de la pel·lícula. M'agradaria saber com animaries al públic a que no es perdi Balandrau. Jo crec que Balandrau és una pel·lícula a la que la gent aconsellaria que li obrís el cor, una pel·lícula que dona un viatge molt important, una vivència, portarà a l'experiència d'una tempesta com no hem vist mai. Sobretot, és una història nostra també, una història que ha de fer homenatge a gent preciosa que va pujar a aquella muntanya, i el sentit de la comunitat, de la gent que el va anar a buscar. Ens sentirem molt orgullosos de gent com nosaltres, dels veïns, de com la gent s'ajuda. Penso que és una experiència cinematogràfica gran, que s'ha de sentir amb tot el sistema de so important, envolvent i en pantalla gran, que es doni l'oportunitat d'un parell d'hores, no arriba, de desconnectar per connectar, no? I per viure i per acompanyar i donar la benvinguda. Crec que val molt la pena que coneguin aquesta gent que jo he tingut el plaer i l'honor de conèixer i després explicar la seva història durant aquests anys. Abans d'acabar, Fernando, ens has dit que als 3 anys ja volies ser director de cinema, però una pregunta que tinc és si tu ets cinèfil. Molt. Això me'n recordo amb el Jota, que això el Jota també ho té, i quan vam anar a Manchester, per exemple, una de les etapes per fer Un monstruo viene a verme, i el primer que fèiem era mirar què feien al cine. Allà, no? A Manchester, com per veure quines pel·lícules de sobte aquí encara no havien arribat o podíem veure allà, no? No es pot ser més feliç que estar dintre d'una sala de cinema, en el meu cas també el Camp del Barça, per exemple. Són les dues experiències de la vida així col·lectives, com de compartir, com estar dintre d'una sala de cinema i les històries, no? Jo tinc una història molt bonica amb el cinema, que els agraïa l'estrena als meus pares, perquè el cinema a mi m'ha salvat de ser un nen sec.
Jo tenia problemes de vista justament a aquella mateixa edat i hi havia molts problemes perquè jo tingués l'ull sa, dels ulls sa, i un cop estar sa, després d'operacions i que va haver-hi molta recerca perquè hi havia molts nos abans d'això, la manera de recuperar la vista de que el meu ull aprengués a veure, perquè encara que l'ull estigui bé, si no ha après a veure no veu, no sap traduir les imatges, va ser veient pel·lícules. El meu pare em va portar diàriament al Cine Excelsior, en Pau Descansi, al cine, un cop cada dia, a veure el Llibre de la Selva quan feien la reposició, i després la meva mare, a través d'un projector de Super 8, em posava pel·lícules constantment, que llogaven allà un lloc del carrer de Tallers, i aquesta va ser la meva manera de ser un nen que ara admira i et pot veure, saps? I per això el cinema té per mi quelcom relacionat amb l'amor i amb l'amor dels meus pares i amb l'orgull, que és l'orgull seu, que jo sigui un nen que veia, igual que dels metges que em van ajudar, i per això té alguna cosa, a més del que ens dona a tothom, de felicitat i de viure i de viatjar i de somiar i d'emocionar-nos i de viure alguna cosa col·lectiva, em dona això també, saps? I per això jo sempre tinc ganes d'agrair-li als meus pares i tota aquella gent que em va ajudar tant, agraint-li i explicant-li històries a través del cinema que valguin la pena. Doncs ens agradaria preguntar-te 3 pel·lícules que hagin inspirat Balandrau i 3 pel·lícules que t'hagin inspirat a tu al llarg de tota la teva trajectòria. Doncs mira, pel·lícules que hagin inspirat a Balandrau, he mirat moltes pel·lícules. A mi m'agrada molt referenciar, també per haver fet molta publicitat. M'agrada veure com altres directors i directores s'han enfrontat a reptes cosins germans, no? Evidentment, molta gent ens relaciona amb la Societat de la Nieve o amb Lo Impossible, a Jota, que per mi és un amic que estimo, de l'ànima i un referent i un exemple, que aquestes pel·lícules, evidentment, formen part de la meva vida. També algunes pel·lícules de Peter Weir, no? Quan el río crece, pel·lícules que narren accidents o catàstrofes, si vols, però tenen un component social important, no? No són tant com El Colosso en llames, aquestes pel·lícules dels 70, que sí m'agraden molt i també les he vistes totes, tenen un quelcom més important. I això és part de la pel·lícula. I també el tema de l'acció m'agrada molt com filmar, a part de l'Spielberg, evidentment, i Salvador Soldado Ryan era el que jo els deia, necessitem que el Torp sigui Salvador Soldado Ryan, amb totes les diferències, però aquesta sensació d'estar dintre i no pensar. També a nivell de sonor i tot, no? Doncs eren també les pel·lícules del Mel Gibson, com filma el Mel Gibson l'acció, des d'Apocalipto hasta l'últim hombre, aquestes pel·lícules tan impactants del Gibson i fins i tot La Passió de Cristo, no? Pel·lícules tan, a punt de vista tan marcat i a nivell vivencial. I després pel·lícules de neu, podria dir-te totes perquè les hem vist totes per estudiar això. Pel·lícules després que m'han marcat molt. He tingut moltes etapes a la meva vida que explicaria. El Llibre de la Selva, sens dubte, és una pel·lícula que porto al cor. Perquè va associat a la meva malaltia, però després també Dos en la carretera, de Stanley Donen, que és història d'amor amb els salts de temps i aquesta pel·lícula que té, bueno, aquesta cosa tan adulta, no? de parlar de l'amor. M'agrada molt el cinema de Woody Allen, he tingut a la vostra edat una època increïble del Romer, del Bergman, quan estava al cinema Maliès obert i la Filmoteca encara no hi era allà, havíem vist de tot, no? Però, evidentment, m'agrada molt el cinema espectacle, Cameron, Spielberg, evidentment el Jota, com deien, doncs, les pel·lis de Lucas, o sigui, són pel·lícules que a mi m'han fet sentir, m'han fet somiar i m'han fet experimentar coses grans, no? I no sé, directors amb molta fe per explicar les coses que havien d'explicar, no? Són exemples, per mi, com de grans cinemes, saps? A mi m'agraden molt les pel·lícules grans i després de pel·lícules d'acció que m'agraden totes, no? Des de les pel·lis de Richard Donner tinc encara una biblioteca gran de VHS i de DVDs i de Blu-rays perquè m'encanta tenir-les, no? Moltes gràcies, Fernando, per aquesta estona. Balandrau ja és als cinemes. Sí. Jo t'he de reconèixer que m'ha emocionat moltíssim. Gràcies a vosaltres per l'oportunitat i per recolzar i pel carinyo per la pel·lícula. Gràcies.